i cremar-ne les carns, això no ho farem. Solien cremar-ho també d'alguna manera amb el greix. Per mi, ja veureu que això és una odissea, és un exemplar. I aleshores fer aquest sacrifici de la pròpia feina. Això ho fem perquè ara té aquest punt com de... Mireu, ens hem aturat a Ulisses. No sé si us he dit el que seria el casal d'Ulisses a Ítaca. Aquí posem un telèmac molt jove, una mica amagat darrere les columnes, perquè poc o molt està teixint. Jo us he de confessar que ignoro totalment com eren els talers de... És una persona gran i aquesta és una persona que sí que podem considerar pura humilitat. El conjunt de la taula perquè, d'alguna manera, el tercer aspecte de la relació entre el vi i llàgrimes que formen un gotim de raïm, formen un gotim de llàgrimes, per entendre'ns, igual que les pares del seu voltant tenen els seus gotims de raïm. Doncs, per tant, me l'imagino totalment integrat. Els déus fan una assemblea i aleshores Atenea es veu en cor de demanar a Zeus. Però bueno, jo a mesura que he anat llegint aquest text doncs he descobert això, que Ulisses plora molt, Ulisses vol tornar i a l'Olimp i que està aquí dalt posat, hora de libacions i de sacrificis. D'alguna manera ens hem d'imaginar el tanca, diguéssim. Més que un dibuix faria una cosa molt més contundent, que és que podem mirar d'aixorbar també nosaltres el cíclop, i deixar-lo sec i buidar-li l'ull. Havíem dibuixat un ull i ara senzillament l'hem aconseguit guanyar. Amb la qual ja us he explicat tot el que sabia del vi i l'Odissea. Us agraeixo molt el suport que no estava previst d'aguantar les... Això.